Nosaltres estem molt contents des de Nona de col·laborar amb la Federació Catalana de Futbol, en foment del futbol base i de categoria de vi. Gairebé a tot el territori de Catalunya, tots els nanos que vulguin participar a la Nations Cup poden participar, perquè al final és la continuació natural de la Lliga Libia de Futbol. Bueno, doncs és un orgull, no?, doncs ser padrí d'aquesta competició com una de Nona tan important. També em recorda una mica doncs, el meu pas per categories inferiors, doncs, que us recordo molt bones sensacions i espero doncs, que els nens es puguin divertir moltíssim amb tots els partits que puguin jugar. És estrany, no? Perquè fa uns anys doncs, jugava aquest tipus de torneig, ara doncs, que sigui el padrí, doncs, la veritat és que content, no?, per representar el futbol català en aquest torneig i si puc donar el meu granet d'arena, doncs encantat. Bueno, el Quico Casilla amb Barbatra, que és un molt alt, sembla que hagi empès molt de Nona, el que ens agrada perquè són nanos joves, que són un referent dels valors que portem, de lloc net, companyerisme, treball en equip i també d'un estil de vida saludable. El missatge i la feina que està fent aquest campionat i sobretot la casa com a patrocinador i sobretot apoyant el que és aquest campionat són uns valors molt pròxims al nostre futbol, amb la manera de fer, amb la manera de com es gestiona i la seva filosofia amb la que creiem amb aquesta edat i més amb l'EBI és ideal i és la correcta. Per aquest motiu crec que aquesta forma de treballar aquest conveni el tindrem per bastant temps. Sobretot que disfrutin, no? Que s'ho passin molt bé, que aprofitin l'experiència, que n'aprenguin molt. I crec que és el més important, que es puguin passar-ho bé i segurament doncs, tot el que puguin aprendre doncs, millor.